Arriba a octubre i tornem a emprendre amb les iaieries. Sabeu per què els abuelos sempre estan contant cuentos? Perquè quan eren com vosaltres, no estava a la tele i entonces, per entretindre-nos, pues, s'ajuntàvem tots en el carrer i posàvem a contar cuentos. Mitjàvem tantes rosques que els pobles del costat, Guadassuar, sobretot, i Carmet, mos tragueren el nom de roscanos. I allí s'acabava la història, perquè a partir d'ahí l'àguila ja tenia puesto per poder menjar i per poder viure i no se'n recordava ja de la raboseta. I la raboseta és la pobreta, la que, per ser pillo, la que la va cagar. I quan t'ho contat i està acabat, el que no és el cul té cagat. Passa un senyoret i tira una peseta. Tíremela a mi, que sou la més pobreta. Totes les pobretes se van a dormir en la camisa curta i el cul arropit, el cul arropit, el cul arropit!